Hola tots i totes! Avui vos porto un tutorial per explicar-vos una nova ferramenta que anem a utilitzar per gravar vídeos i compartir-los. Si vos fixeu, en llengua hem introduït una nova tasca. Fem una carta informal. Si cliqueu en les instruccions, vos apareixerà aquest quadradet, d'acord? Amb aquesta aplicació. Es diu Flygride. És una plataforma en la que se poden gravar vídeos i se poden compartir amb altres companys i companyes. I, sobretot, té una sèrie de funcions que fan que puguem editar el vídeo i siga molt divertit i interessant. Aleshores, per entrar en la tasca, el primer que haurem de fer serà clicar en l'enllaç que ens apareix aquí. Cliquem i ens portarà a la plataforma. Però abans de poder accedir ens demanarà entrar amb el nostre correu de Google. Sabeu que haureu de ficar usuari i contrasenya. Jo en aquest cas ficaré el meu i com se queda guardada la contrasenya ja estic accedint. Molt bé. Aleshores, què m'apareix aquí? La classe de quart. D'acord? I en la classe de quart, aquí apareixen a baix les diferents tasques que vos proposem els mestres. En aquest cas, la que jo vos propose, la que heu de fer ara, és la de fem una carta informal. Clicarem en el play per veure què vos demanaré en aquesta activitat. D'acord? Si punxem aquí, vos apareix un missatge de vídeo. Hola, xics i xiques de quart, com esteu? Aquí explique en què consisteix l'activitat. Vos aconselle que la vegueu amb calma i que escolteu bé quines són les indicacions per fer correctament la tasca. Està tot explicat aquí. Val? Després, quan ja tinguem clar què s'ha de fer i fem la tasca, arriba el moment de gravar-nos amb el que vos he demanat. I perquè vegueu que senzill que és, simplement heu de punxar en el botó verd que apareix aquí. Val? Aleshores, jo clico aquí i m'apareix aquesta pantalleta. Val? Ara anem a esperar una miqueta que està carregant totes les funcions. Val, primer m'està demanant, Teo, vols permetir la càmera i l'àudio per poder gravar? Li donaré al verd. Molt bé. I tanque. Com podeu veure, ja tinc aquí la càmera en la que està veient la meva cara i el meu cos. I a baix tinc diferents funcions que puc utilitzar abans de començar a gravar per poder fer que el vídeo siga més divertit o més entretingut. Primer, tenim una icona que són per ficar filtres. Li puc canviar el filtre a la imatge. Si algú no vol que se li vega la seva cara quan estiga compartint amb la resta de companys, el pot pixelar amb aquesta icona, d'acord? I es veu tot pixelat i no es veu la cara. I si no voleu ningú filtre, aquí, a l'últim botó. Teniu l'opció d'introduir text. Si cliqueu a un dels texts que a vosaltres us agraden, això ja a qüestió de gustos, li punxem, per exemple, el de color blau i, com veieu aquí a l'esquerreta, apareix una línia en la que me permet ja començar a escriure. Exemple. I aquesta paraula la podem moure. També se pot voltejar amb l'opció que té a la part superior. I si us agrada en alguna d'aquestes formes, la deixeu allà darrere. D'acord? Penseu que jo encara no estic gravant, Estic simplement explicant-vos les funcions. Teniu una altra funcionalitat, que aquesta crec que us agradarà molt, que són els stickers. Val? En els stickers, com bé coneixeu tots, aquí teniu diferents que podeu introduir dintre del vostre vídeo. Per exemple, si seleccionem aquest, el podríem posar aquí al costat. I teniu un altre, que són els accessoris. Aquí a baix hi ha diferents opcions, que vos deixaré que proveu, però aquesta segur que vos agrada, que és la de col·locar-vos accessoris quan estigueu fent el vídeo. Imagino que vos agraden algunes ulleres de les que tenim aquí. Per exemple, aquestes. Les punxem i les podem col·locar d'accessori. Val? Altra opció. Podem dibuixar. Podem fer un dibuix a la nostra pantalla. Val? I també podem dibuixar sobre un fons blanc. En aquest cas, aquí tinc diferents tipus de fons, vaig agafar el fons blanc. Fixeu-vos com apareix i aquí podria també dibuixar. En aquest cas, no ubico el fons i el trec. Si vos equivoqueu, és a dir, si heu fet algun dibuix o heu ficat algun sticker que no volíeu, aquí a dalt tenim el botó per tornar a recuperar la versió anterior. En aquest cas, veieu com van desapareixent les ulleres i l'sticker. Val. I l'últim és ficar una imatge que tingueu en el vostre ordinador. Simplement punxant aquí dintre, aneu al vostre ordinador, està carregant. Jo en aquest cas vaig a pujar una foto del meu gat, de Pancho. I me la puc posar
al meu costat. En l'activitat que anem a fer la lectura d'una carta informal. Si algú vol, podria fer la foto a la seva carta i pujar-lo aquí. Però ja sabeu, això és si teniu temps i voleu fer l'activitat que siga molt més enriquidora. Aleshores, aquestes són les funcions. Quan ja tinguem preparat el nostre vídeo amb el que volem, li donem a gravar i comença la gravació. Un aspecte molt important. Aquí a la part dreta superior apareix un temps, 2 minuts i 30 segons. Això serà el temps màxim que podreu gravar. Aleshores, quan ja estic preparat, li dono a la càmera, aquí a baix, i comença el compte enrere i ja comença la gravació. I aquí ja començaria, en aquest cas, a llegir la carta i anar explicant-la davant de la càmera. Quan acabara, li apretaria el botó de pausa i si estic content amb la meva gravació, li donaria Next. I ja comença la gravació. En aquest cas, aquí puc veure la gravació. Fixeu-vos, el que he estat gravant en aquests segons, apareixeria aquí Pancho, que és la imatge que he pujat, el títol i... I aquí ja començaria, en aquest cas, a llegir la carta i anar explicant-la davant de la càmera. Vale? Aleshores, si ja estic content amb el meu treball, el que faré ara serà donaria Next i puc fer-me un selfie. Un selfie perquè serà la imatge que apareixerà en el vídeo. Vull que sigui un selfie divertit, m'aniré a stickers i buscaré un accessori que m'agradi. En aquest cas, la gorra. L'ajuste, me la prepare i quan estigui preparat li dono a la càmera. Ja tinc el meu selfie que serà la imatge que apareixerà abans de reproduir el vídeo. Li dono a Next i està carregant el vídeo i l'únic que me demana al final és el meu nom. Com que jo he entrat amb l'usuari de Google, no cal que posi el meu nom perquè ja apareix. I sí que en el títol vaig a posar, en aquest cas per l'activitat, la carta per aquí va dirigida. Carta a un amic per explicar les vacances. I entrega el vídeo. Ja està. Felicitats, Teo. Ja està entregat. Complete. Val. Ja ha carregat el selfie amb el meu vídeo. Aleshores, com veieu, aquí apareix la imatge amb el text que he posat. I heu de tenir en compte dues coses. La primera és que cada vegada que un company o companya grave la seva activitat, anirà apareixent aquí, d'acord? Al costat de la meua. Altre aspecte important és que podreu rebre les meves respostes o les propostes dels mestres en els vostres vídeos. Podeu rebre o un text o vos pot aparèixer aquí una cara del mestre amb una resposta en forma de vídeo. Espero que us agradi molt aquesta aplicació i que feu vídeos molt entretinguts i divertits. Una abraçada molt gran.